I també teniu especial atenció tots els anys amb les llars de gent major, no? En les residències. Des de sempre, quan podem col·laborar, col·laborem en les 2 o 3 residències que n'hi ha en Manises. Entonces, un acte que teníem, que justament avui era l'acte, però no l'hem pogut fer, com tots els anys, era anar a berenar en els iaios als asilos. Però saps que ha anat a berenar amb els iaios i a repartir-los algunes figuretes de ceràmica? La nostra Berta Baidez, que està en una de les residències públiques de Manises. Connectem amb Berta Baidez. Berta, ja ho t'està preparat? Molt bona vesprada, estic de puntilletes, perquè tinc els usuaris ahí sentats, mira, que estic veient-los ja, i jo vaig estar a carregar i diran, esta xica, a on va? Avui soc la missatgera dels clavaris de les festes de la ceràmica d'ací de Manises, i vaig a entregar, com ells farien, si estiguérem en una situació normal, un bon berenar, horchata i fartons, i escuraeta, perquè mireu quin plat més xulo ens han preparat, i ells tenim... Hola, molt bona vesprada! Què vos portem berenar? Mira què pagues! Hola! Home, és que portem horchata, fartons, Marga. Que bé, que alegria! Agafa'm el plat, per favor, que pesa. Que bonic, que bonic. Perquè és bo, eh? No, ja ho sabem. Si és d'ací, ja és bo, ja ho sabem. És boníssim, Marga. I si ve sí. D'este pla de la terrassa, mostra'l, que l'ha fet l'artista Antonio Cordero, apostes per a vosaltres. Ai, moltes gràcies a l'artista. Perquè tots els anys venen, no? Sí, tots els anys. Estem molt agraïts a la claveria de Santa Justa i Santa Rufina, perquè no fallen ningú any, sempre estan així. I ara este any no han pogut vindre, però estan presents, no mos fallen mai. Estem així, també aneu a dur berenar. Sí. O sigui que si vols començar a fer entrega del berenar, perquè és horchata i fartons. Ai, que bé! Que bé! Fresquet, que sí, ve de categoria. fresquet. Mira, que bé estan ahí. Que bé estan, molt bé. Estan genial, genial. Carolina, és que, clar, nosaltres no podem apropar-nos a ells per les mesures de seguretat que tots coneixeu, però jo tinc el meu pago, que vaig a intentar parlar amb Concha. Concha, que està vostè molt contenta. Ui, si sou de Manises. Manisera, ma mare, mon pare, mis abuelos. Llevan de uno que era de la Pobla Vallbona, tot. Així és que tots. Mira, Concha, que li porten, mira que li porten. Concha el berenar. Horchata. El berenar, dels clavaris. Que bona. Viva! Concha, de part dels clavaris, que l'estan veient. Viva! Què li dius? Gràcies! Gràcies i molts anys! Que bé. pugueu fer la festa! Que teniu una festa meravellosa. Esteu-me com se diu? Manolo, com està vostè? Yo estoy sentado. Muy bien. Ahora mismo. Y fresquito. Encantado de verte con el micrófono. Te agraït, Manolo, agradecido a los clavarios. agradecido de verte ahí abajo. Tan retirado de mí. Vale. Qué bonito, ¿eh? Un aplauso a los clavarios, Manolo. Clar que sí, Manolo, un fort aplaudiment per als clavaris. A veure. Ai, Marga, perquè venen tots els anys, Sí, tots els anys. No fallen. A més, ells estan encantats, estan esperant sempre que arribi este dia per a rebre'ls així en la residència. És un dia especial i enguany més que mai. Sí, més que mai. Però bueno, han fet presència. A través de vosaltres han fet presència així en la residència. Estem molt agraïts a la claveria, molt agraïts. De normal els clavaris venen en xaranga. Sí, venen una xaranga, amenissen un muntó, ballen en ells. És una meravella. Bé, avui no tenim xaranga, però tenim horchata fartons. Sí. Així que a veure repartim, perquè no podem acomiadar sense pegar un traguet. On te vas a ficar aquest plat, Marga? I aquest plat anem a buscar un lloc important en la residència per a ficar-lo. Sí. De part de l'equip de la terrassa. Sí, moltes gràcies. De part de tots els clavaris, per vosaltres! Visca Manises! Visca els clavaris! Visca! Visca la terrassa! Vinga, salut! Visca! Visca Berta Baidez, visca Manises, visquen els clavaris, que bé, quina alegria ha portat a aquesta residència, que necessitada està la gent d'això, de companyia, de detallets, que teniu tots els anys amb les residències. Servació. Però no és el berenar, que ells berenen tots els dies. Sí, els importa avui berenar, però berenen tots els dies. És l'alegria que anem allí, estem un parell d'hores en ells, ballem, duguem la xaranga, i bueno, fem el que puguem, però aquest any no se pot, i l'any que ve tornem. L'any que ve el doble de ceràmica, el doble d'alegria. Allà estarem, en la terrassa, acompanyant-vos
sempre al vostre costat. Moltíssimes gràcies per vindre. Antonio, enhorabona per ser el ceramista de l'any que ve. Gràcies. I gràcies per vindre a la terrassa en este primer programa. Molt bé, moltes Enhorabona a gràcies. tots, enhorabona a tots. Gràcies, estem convidats a les festes, clar que sí. Si no, les festes ja sabeu que venen així al plató de la terrassa. Allà fora, què tenim? La fideuà,